Déu n'hi do les tempestes que van tenir la matinada de dimarts a dimecres, dimecres nit i dijous nit també. Com ja vam comentar, un front que arribava per l'Atlàntic, entrant de oest a est, a l'arribar aquí, degut a un embolsament d'aire fred i una bombolla d'aire calenta que teníem en superfície, va provocar fortes tempestes i molt d'aparell elèctric. Aquí, a la nostra comarca, podrem veure aquí el mapa de precipitació acumulada. Van tenir registres entre 15 i 30 litres aproximadament. Destacant Sant Lluís en 40, Esplugues 26, Olesa de Montserrat només en 7 litres per metro quadrat. Ratxes de vent molt importants. Moment de xàfec, a Sant Andreu de la Barca, per exemple, van tenir una ratxa de 55 km per hora. O a Badalona, un esclafit amb uns 120 km per hora. Bé, arriba el cap de setmana i sembla que la tardor ja vol entrar en moviment meteorològic. De cara al dissabte matí, assolellat, temperatures fresques. De ja de cara a la tarda, vespre i nit, possibilitats importants de tempesta. Diumenge, un dia semblant al de dissabte, matí tranquil·let i de cara a la tarda, vespre, també amb possibilitats de tempestes. Que vagi bé.